Són les 7 menys 10. Estem a 7 graus. Ahir vaig punxar a dalt al pas de la casa i vaig intentar solucionar-ho jo, no vaig poder, però tinc el RAC, van vindre els del RAC, em van portar a un taller i tal, però no vaig poder fer la baixada. És el més guapo de tota la... Bueno, tot és guapo, no? Però la baixada et dona un xoc d'adrenalina bestial. I avui tenia que anar cap a Esterri d'Àneu, aniré igualment, però volia anar per el coll de Cabús, però està tancat perquè està nevat. Llavors tindré que anar per baix, per la Seu d'Urgell, i ja trobaré una ruta que no sigui anar pel port del Cantó. Asfalt. I bueno, això és la història. És etapa sisena. Andorra, Esterri d'Àneu. Pronto aquí te tirado, hostia. Hem de passar la frontera, tu. Ja sortim d'Andorra i tornem a Catalunya. És una passada aquest viatge. I em sorprèn que ho pugui fer jo. Que guapo. A veure, espero que no em demanin res. Sí, ara anem a l'Espanyola. Estan aquí Presto de qua. Aquí no para ningú, pues mira tu, estan abusant. Bueno, passats els tràmits fronterers,
dia. Dia. Sembla que Google, aquí t'has liat, això, eh? Aquí marca un pont que no hi ha fet lloc. Bueno, dic que estic refent tot el camí fet que havia arribat a la Seu d'Urgell i ara els temes de connexió telefònica, suposo, merda, i a la que he tornat a agafar cobertura, territori català, aleshores la mare diu: has fet 8 quilòmetres de més que no tens que haver fet, torna enrere. I això estic fent. Bueno, són coses que no tens previstes, però el que toca. Ja veig aquí el camí tancat, no em fotis, home, no em fotis. No em fotis. Hòstia puta, Avui m'estic a la pista, després de la putada que m'ha fotut tant Google com Comut, que he baixat fins a la Seu i he tingut que tornar a pujar. Ben bé 10-12 quilòmetres. Bueno, ara pujarem per aquí, que estem ara a uns 1.000 metres i pujarem a 2.100 en menys de 20 quilòmetres. O sigui que toca pujada, pujada, pujada. Després ve una petita baixada, després una altra baixada, pujada fins a 2.000. En calor, amb aquesta pujadeta. I això que estem a... Mira, ara 11 graus, però... I no porto ni 3 quilòmetres, em falten 20 i pico. Han fumat. Els Valls del Valira. Sí, això és el Valira. Ara passem per sobre. I segueix pujant i pujant i pujant. És el poble d'Arç. El primer poble que trobo des de que he pujat de la Nacional, que va de la Seu Andorra. Vaig a un promig de 5-6 km per hora. Me'n falten 57 per arribar a Esterri d'Àneu. Bueno, recomano aquesta pista si algun cop voleu anar des de la Seu cap a Llavorsí o Esterri i tal, perquè no passa ni un puto cotxe, ni un ciclista, només un loco com jo passa per aquí. Però bueno, maco. No entraré al poble, no. Segueixo fent que no porto ni un quart del coll, ni un quart. Aquí es veu de la Seu d'Urgell cap aquí
Cap aquí, cap aquí, cap aquí, cap aquí, no, doncs per aquí, per el lloc més difícil, per aquí, per aquí, per aquí, per aquí, per aquí, pujo llavors sí, i cap a Esterri d'Àneu, fins aquí dalt. I ara jo estic més o menys aquí. Aquí es veu, jo estic aquí i aquí només surt una part de la pista. O sigui que... Bueno... Bon dia! Bon dia. Bon dia, no dius bon dia? Digues bon dia, home! Adéu! La pista asfaltada, cimentada, i comença la pista de terra. Bueno, esperem que estigui bé. Ai! I seguim, a 5-6 km per hora. És que no puc més. Bueno, mira la bicicleta, Ai! Vinga, i li pregunto a Google, búscame un bar o un restaurante que esté cerca. I em diu, el próximo bar está a 3 horas y 50 minutos. Dic, pues vale. Posant amb el pinyó més gran. O sigui, ja la bicicleta no té més pinyons. Tela marinera. I des de baix només porto recorreguts 4 km 700. Mare de Déu. Que és fort això i que és dur. Hòstia. Oh. Ara és... Oh. Com si pugés des de la platja a Sant Mateu 5 cops. Són 5, bueno, 5, 4 i mig, sense parar, Tota l'estona pujant. Oh. És una bestiesa. Bueno. El primer trasto em trobo per aquí. No t'estranya que aquests són andorrans i porten tot tapat. Vés a saber. Quin paisatge més xulo per això, Un rierolet petitet aquí. Falten 2 quilòmetres per arribar a dalt. Però estic rebentadíssim per arribar a dalt d'aquest primer port. I encara em faltaran 50 quilòmetres. Bueno. Em sembla que estigui arribat a dalt. No hi ha cap lletero que ho indiqui, però ja veig baixada. Oh, que estic rebentat. Estem ara a 2.100 metres d'alçada. Oh, i he fet 22 quilòmetres de pujada. I porto uns correguts 43 quilòmetres. D'aquests 43 quilòmetres n'hi ha uns 8 que m'ha fet baixar, o sigui que... Bueno, que em falten per arribar a 50 quilòmetres. I tinc una bateria i el 32% d'aquesta. Haig de buscar un bosso per dinar i que em deixin carregar almenys una bateria, perquè si no arribar a Esterri, perquè encara ara tinc baixada, però després tinc un altre port, igual com aquest, no. Puja a 2.400, si no m'equivoco. Però miraré bé. No. També igual que aquest, 2.100, coses així. Bueno, baixadeta. Vaig a gravar una estoneta baixadeta, perquè, escolta, que ahir a dalt al pas de la casa vaig punxar
i no vaig poder fer la baixada. Em va tocar tant els pebrots, tota la pujada fins al pas de la casa, i quan és la baixada punxada, i com que era la roda de darrere, ho vaig intentar arreglar jo, però pago el RAC i al final vaig tindre que cridar el RAC i que em portessin a Montaller, perquè amb el canvi, el burro pack aquest i tota la història, em hagués carregat el canvi i quasi que me'l vaig carregar. Bueno, sort que vaig trobar un taller guapíssima a la Massana, que es van enrotllar moltíssim i me la van fer de seguida. Començo la baixada, Uah. Baixada tècnica, vull dir, això no és com la baixada de Tossa a Puigcerdà, aquí, que també vaig enganxar pluja. Aquí s'ha d'anar amb compte. Bueno. Mireu el que em trobo aquí, Home, per aquí passaré pel costat. Ja baixo de la bici, però per allà... La mare que em va parir. I ara per aquí, pues... Ai! La mare que ho va parir, Ai! Oh! Joder! Oh! Prueba superada. Hòstia, noi. Uf. Bueno, sorpreses. Aquesta és l'aventura, Uf. Com podeu comprovar, molta part del camí, Però així, Si en cotxe no vingueu per aquí, ni en broma. Ni en broma. De fet, estic anant per sobre el riu, tu. Aita. Mare de Déu! Mira quina ermita que hi ha aquí. I el riu no sé quin és. Ara hi ha els rius aquests. Aviam què diu aquí. Cap a Tírvia. Farrera, Bunt. Però el riu no sé quin és. Allà s'hi diu. Sant Joan de l'Erm seria cap allà. Mira, no tenim mata, Mira, estic aquí. Sé que tinc tirat per allà. I ja torna a començar la pujada. Segon ascens del dia. Ara són 14 quilòmetres de pujada. Estic ara amb un desnivell del 12%.
més o menys em queden uns 17 quilòmetres per arribar a dalt, no, més o menys, no ho sé. I per arribar a Esterri em queden... La TIC, 40 o 50. No ho sé. I cada 2 per 3 em trobo coses així. Aquest encara serà fàcil. Ei! Se m'aixeca la bicicleta, tu. Espera, que els pedals... Hòstia! Ai! Cago en l'hòstia! I s'ha d'anar al tanto, perquè si fot una branca d'aquestes en el canvi i t'ha engegat el tema a prendre pel cul. Uf! Que és tot el que porto, el que portaré de menjar tot el dia. Ara sí que una alçada de 1.780 metres. I porto fet 50 quilòmetres amb 55. I me'n falten 42,3. Tela. Ah, i acabo de canviar la bateria, l'última bateria. Em queda la pujada aquesta i espero trobar un bar o un restaurant que pugui dinar i carregar les altres dues bateries. I continuem pujant. Ja he fet el piscolabis amb la poma i les 4 ametlles i vinga. Anar pujant i anar pujant. Bon dia, hola guapo, bon dia, o guapa, no sé el que ets, bon dia, hola, bon dia, hola, bon dia. No, aquí no, cap aquí? Doncs jo tiro cap aquí llavors, No tinguis por, no tinguis por que no es faré res. Vinga, adeu guapos. Hola, no tinguis por, no, que no es faré res. Tu queda't aquí, queda't aquí, llet. Vinga, adeu, uns. Apa aquí. Hola. Bon dia. No tingueu por, No tingueu por, que no us faré res. Vinga. Adeu, bon dia. Adeu. Tela, Són grossos, I aquests estan sueltos per aquí. El port més fort i ara ja torno a baixar i he tingut que tornar a posar la jaqueta perquè aquí fa un fred que pela, com que és baixada a més fas exercici que peles de fred i ara baixada però bastants quilòmetres, almenys 10 quilòmetres de baixada i a veure si trobo un restaurant per dinar i carregar bateries. Continuem, parròquia. Ja m'ha tornat a enredar, hòstia. He de donar la volta ara, tu. Mira, puta.
tingut de tornar enrere, però ja he retrobat el camí, perquè aquí no hi ha cobertura. Menys mal que em vaig deixar el track aquest, perquè a Google no hi ha res de cobertura. I ara baixada m'he passat tot. Collons. Fuà, tot nevat. Una passada. Que guapo. Anar al restaurant, a dalt. On a dalt? Mira, per aquest carrer, la primera porta a la dreta, Sí? puja al primer pis que et donaran de menjar. Vaig pujar al primer pis. Sí. Ja em baixava al primer pis. Bueno, però pots deixar la bici aquí, no passa res. No passa res. Aquí no, ja t'ho dic ara si ho vols fer o no. No, però deixa-la... I si no la deixes allà, Si sota entres del... aquí hi ha el porxo, El perquè té porxo. pinta que plourà. T'ho dic per això, perquè... Perquè Aprofiteu. això és Tírvia, oi, ja? Sí. Però aquí hi ha l'entrada al restaurant, i hi ha un porxo. Deixa-la allà perquè si Però plou... per aquí no, per aquí. Sí. Aquí la primera a la dreta. Vale, gràcies. Yo quiero jugar otra. Que l'Antona, que ve de Puigdemont, i molt amables que m'han deixat carregar la bateria. O sigui, escudella barrejada i després rabo de toro. A veure què tal serà. El restaurant es diu Nadalet i he menjat de conya. Ho recomano sempre. Adéu. Escolta, perquè veieu el pantà aquest i aquí el salt d'aigua. A veure si el podem veure. Sí, suposo que sí. Deixaré el so ambiental. Bueno, més que res perquè Vinga. Bueno, ja estic aquí a Esterri de Neu. La ruta ha sigut una passada. He sortit de la Massana, el Comut m'ha enviat cap a la Seu d'Urgell, però resulta que com que hi ha el problema de la connexió telefònica d'Andorra i d'Espanya, doncs, quan ja he agafat cobertura a Espanya, he tingut que tornar ben bé uns 10 quilòmetres, bueno, 10 no, 7 o 8, però d'anar i tornar són 10. I bueno, he passat per uns paisatges preciosos, ara
són 2.100 o 2.200 metres de desnivell. He sortit a les 7 del matí i he arribat aquí, devien ser les 6 de la tarda. O sigui que quasi bé han sigut 9 hores. Sí que he parat a dinar una hora, que he posat a carregar la bateria, però no m'ha fet falta. Al final he pogut anar amb les bateries que ja tinc sense... I demà tenia pensat anar per Montgarri, Viella i després el Pont de Suert, però m'ho he tret del cap i vaig des d'aquí d'Esterri, per Montgarri i tal, i faré nit a Viella. I segons com, si l'apartament està bé o l'hotel llogat, que no sé ben bé el que és, si està bé m'hi quedaré 2 dies perquè ara estic patat. O sigui, avui no. Demà farà una setmana, sense parar, amb promeig més o menys de 5 quilòmetres diaris. I porto 3-4 etapes de Pirineu. Però bueno, és una passada poder-ho fer. Doncs vinga, parròquia,